Alumnes de Palestina i de Granollers han treballat de forma conjunta durant tota la setmana en un projecte teatral que vol donar veu i visibilitzar la situació del poble palestí. Una iniciativa que va tenir una primera trobada fa 3 anys i que ara es repeteix. I quan et trobes doncs, amb una escola de teatre que et diu que sí i accepta aquest repte, no?, de poder parlar sobre la situació de Palestina, doncs és com fem-ho, treballem i que es puguin convertir, no? Aquest és com una mica l'objectiu de tot, convertir-nos en altaveus, no?, de tota la situació que està passant. Es tracta de dissenyar un espectacle de dramatúrgia basat en la improvisació. I estem fent un procés de creació amb els 12 alumnes que som. La idea és poder fer crear material perquè el Jordi Casado, que és un dramaturg, pugui escriure una història. Through theater, through the exercises we do, we looking which kind of subject we want to talk about. Per als alumnes, aquesta setmana és molt important, per una banda perquè els permet aprendre noves maneres de treballar i d'enfocar els projectes, però també perquè els dona l'oportunitat de conèixer la realitat del dia a dia a Palestina. Quan acabi aquesta setmana de treball conjunt, els alumnes continuaran assajant la dramatúrgia per separat a les seves respectives escoles. Com obrir més la ment a doncs, diferents cultures, diferents costums. Sí que és veritat que ja vens amb la idea de, d'acord, tindrem idees diferents en moltes coses, hi ha coses que no serà tan respectuoses fer-les, per tant les obviarem. I believe that I want to participate, I participated in this workshops because I want to tell the people about us more and to raise the awareness about what's happening in Palestine. Serà el maig coincidint amb el Festival Incert a la sala oberta del Teatre Auditori de Granollers que els alumnes es tornaran a trobar, aquest cop per pujar tots junts dalt de l'escenari.